totes i tots. Estic avui aquí a casa amb la Greta, una altra vegada, que està esperant aquí perquè la cridem. La vaig a cridar, si voleu cridar-la amb mi. Greta! Greta, Greta, que vols sortir? Sí, estic amagada, a veure si em trobeu. Ostres, està amagada, vaig a mirar per allà. Ah, que em veieu, la la la. Ai, Greta, que em sembla que em veig uns ulls, la la la, em veieu, la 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 la. Aquí, segur... Ai, que m'han vist, espera que em torno a amagar. Aquí, segur que no em veuran. Bueno, t'estem veient la cua. Oh, m'heu trobat. Cua, cuera, la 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 la. Ah, m'heu trobat, estic aquí. Iuhu! I vosaltres on esteu? Una altra vegada aquí dintre, eh? Ai, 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 que també us agrada amagar-vos. Bueno, Greta, tampoc no sé si és que els agrada amagar-se. Potser sí, però és que estan a casa seva. Ho veuran amb la pantalla. Ah, és veritat. És veritat. I em deuen escoltar amb les orelles punxegudes? Bueno, punxegudes, no sé si diria punxegudes. Doncs, com teniu les orelles? Rodones, punxegudes... Jo les tinc molt petitones, que si no se'n veuen. I teniu el coll molt llarg, molt llarg, molt llarg? O no? I els cabells de color lila i blau? Bueno, algunes les tenen marró, algunes groc, hi ha cabells de tots colors, però blau, em sembla que ningú, de les que jo conegui, de Xantala i Badalot. Ah, doncs vale, ja us coneixeré un dia en persona. I us agrada saltar? Així, a mi m'agrada molt. I també m'agrada molt volar. Així. La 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 la. Ai, sí, és tan divertit la vida aquí al bosc. I què ens expliques, Greta? Què t'agrada de la vida aquí al bosc? Doncs que ha arribat la primavera, sí! I ara el sol em calenta la pell. Ai, em poso així a prendre el sol, com una sargantana. Croc. Així amb la boca oberta? Sí, a vegades la boca oberta, a vegades tancada. I em giro cap a una banda, em giro cap a l'altra. I estic amb la meva amiga sargantana, la Joana la sargantana es diu, com tu. Ah, sí, mira, com jo es diu. Sí, i ens posem al sol així. Ai, és molt agradable. I també m'agrada molt que ara surten moltes flors de molts colors i plantes i fulles de moltes menes i jo les oloro així. Oh, quina bona olor, m'encanten. I he agafat una fulla per ensenyar-vos-la que m'agrada molt també. Té forma de cor, es diu arítjol, la vaig a buscar. Sí, no us penseu, Mireu, és així, és aquesta. La veieu? Sí, suposo que sí. És com un cor allargat. I m'agrada el seu gust. A mi m'agrada menjar-la. Bueno, les fulletes les podem menjar aquestes, però les persones que teniu orelles punxegudes, em sembla que no. Bueno,
Greta, que no sé si tenen orelles punxegudes. Per tu no sé si són punxegudes. Bueno, les persones i nenes no. No, només les folletes, com jo. I llavors he fet una cançó de la primavera. M'he inspirat. Sí. Voleu que us la canti? Sí, segur que sí que volen. Mira, doncs, primer de tot, jo preparo la veu, fent els meus exercicis de veu, que són aquests. Gràcies, Greta. Quina cançó. Això només és per preparar la veu, no et pensis. No et pensis. Ara us cantaré la cançó de la primavera. Me l'he inventat jo. Vale, Greta, a veure com és. Diu així. Primavera. M'agrada com m'escalfes la pell. Primavera. Fa sortir moltes flors de colors. Primavera. Ai, que portes mosquits. Això no m'agrada tant perquè em piquen. Primavera, m'han picat el nas i a l'orella. Primavera, doncs em posaré citronela. Ai, que em pica, que em piquen els mosquits. Ai, Greta, que et piquen els mosquits. Sí. La primavera m'agrada molt, però ai, els mosquits quan em piquen. Llavors m'he de rascar per aquí, per nas, a la cua. Bueno, i aquesta és la meva cançó. Vosaltres us heu inventat una cançó de la primavera? Ai, m'agradaria molt sentir-vos, si us heu inventat. Sí, així us puc sentir amb les meves orelles petites. O, no sé, podeu venir aquí a visitar-me. No, encara no poden venir, Greta, encara no. T'has d'esperar, vale? Al cap de poc ja podran. O tu les podràs anar a veure a Xantala. Sí. O pel Poble Nou, sí, pel carrer, sí. Mentrestant mira per la pantalla. Vale. I aquesta és la meva cançó de la primavera. A mi cantar m'obre el cor. Ai, em sento molt contenta quan canto. Ai, sí. Sí, ja ho diuen, no? Qui canta els seus mals espanta. Ai, sí, a mi m'espanta. T'espanta? Bueno, no m'espanta, em posa contenta. Bueno, doncs això és el que us volia explicar avui. Teniu algunes preguntes? A veure...
Sí. M'agraden les pinyes, que en tinc aquí al costat. Avui n'he agafat una que té moltes fulles. La vaig a buscar. Aquesta és molt gran. És molt grossa, aquesta. És molt grossa, quasi no m'hi cap a la boca, tu. Però me la menjo, Sí, i sabeu que també m'agrada de menjar el romaní. Em faig unes infusions per llepar-se'n els dits i la cua, tu. El vaig a buscar, que el tinc aquí també. Aquest és el romaní. Me'l prepararé una infusió després. El deixo aquí. Sí, aquí tenim moltes plantes molt bones i fan una bona olor. Que m'omple tot el nas, l'olor. Vale, teniu alguna altra pregunta? A veure... Vale, doncs mira, demà tornaré i us explico això que m'heu preguntat. Sí, us explicaré on m'agrada amagar-me del bosc. Tinc molts d'amagatalls. Ai, vale, doncs em despedeixo. M'acomiado i fins demà. Adéu, adéu-siau i fins demà. Adéu. Tic. Em vaig amagar. Ara no em trobareu. Adéu. La. Adéu, Greta, fins demà.